No, la veritat és que estic a la mateixa roda. No, no ha canviat res. Jo tinc fitxa d'haver igual. Sé que haig de seguir treballant i ser un més. No, estic molt tranquil, la veritat. Com tots els meus companys que estem pujant, sí que tenim la intenció i la il·lusió de donar-ho tot i res més. No, el míster està tranquil també, content. Estem fent un bon treball. I és el que vam dir, l'important és arribar bé al primer partit de Lliga, no? Amb els màxims quilòmetres possibles i amb un nivell alt. Sí, vaig tenir la sort de poder jugar 6 partits i, bueno, no, jo el que et vull dir és que estic molt tranquil, amb moltes ganes de seguir demostrant i que el final pugui confiar en mi, però, bueno, jo tinc fitxada bé, com dic, i la veritat és que és treballar, treballar, treballar fins que al final, doncs, pugui quedar-me aquí, no? No, en negatiu no, sinó, però bueno, pensa que és molt aviat, per parlar d'això. Em pensa que estem al començament, encara no hem jugat cap partit de Lliga i això és molt complicat de veure-ho. Ja veurem durant la temporada i és el que et dic, jo sempre estaré allà i a treballar, treballar, treballar. Bueno, es veu que és positiu pel club i pel jugador, res més. Esportivament, tu que has jugat amb ell, que l'has tingut a prop. Home, ha sigut un central molt, molt bo, on he après moltíssim. Amb cada entrenament anava al 100% i això es valora molt i és un aprenentatge molt bo per tu. Sí, sempre va bé, no?, tenir jugadors d'experiència, però bueno, també pensa que cada posició del camp en tens un, i llavors sí que es nota, no?, que Nico Pareja, doncs, portava aquesta veu de demanar una mica, però bueno, hem de seguir treballant. Si hi ve un altre central, cap problema, hem de seguir treballant i ja es veurà. És molt aviat per parlar de tot això. Jo veig l'equip molt, molt competitiu, amb moltíssimes ganes, i crec que, bueno, sempre es veu, no?, els 42 punts accessibles, però sí que podríem dir que podríem lluitar per estar més amunt. Tenim un molt bon equip, i és el que et deia, amb molta il·lusió i moltes ganes de començar i de competir ja. Sí, s'han incorporat uns jugadors nous del filial, i la veritat que molt bé. Jo fa 2 dies era un d'ells i encara m'hi veig com un d'ells, no? I la veritat que molt bé, estan molt tranquils i és el que et dic, l'entrenador els hi transmet molta confiança, que això és molt important per ells, i a treballar, a treballar, i al final a veure si es poden quedar.